Prop de 600 voluntaris i voluntàries van omplir de dansa i color la carretera de Vic de Manresa diumenge al matí per l'enregistrament del LipDap, que volia donar a conèixer i donar les gràcies a les persones que han lluitat contra la pandèmia. Una iniciativa impulsada pel programa Invulnerables, la Fundació La Caixa i la Fundació del Convent de Santa Clara. S'han acostat unes 600 persones, totes estan inscrites, i el que volem fer en aquest LipDap, que diem Avancem Junts, donar les gràcies a tots els que han estat en primera línia durant la pandèmia, principalment als sanitaris, als voluntaris, a la gent de protecció civil, a la gent de seguretat, d'emergència, i a tots els que en aquest país han treballat. Pensem que si tots treballem i tots col·laborem, podrem sortir d'aquesta situació en la que ja estem veient la llum. Voluntaris, persones dels serveis sanitaris i d'emergència i manresans i manresanes, fins a sumar 600 persones, van ballar al ritme de la cançó Serem Huracans, del manresà Carles Serra, una cançó i una coreografia per donar les gràcies. I volem que aquest LipDap sigui un clam des de Manresa per al nostre país, per dir que hem de ser corresponsables i que volem dir gràcies a tots els que s'han deixat la pell. I enmig d'aquests centenars de persones, també la caravana de vehicles de l'associació IPA Bages, que en caravana van desfilar per la carretera de Vic enmig d'aplaudiments d'agraïment. La caravana IPA Bages, que agrupa a les diverses entitats d'emergència, de seguretat del país, s'han volgut afegir a aquesta manifestació amb les caravanes, que són els cotxes que han estat també en primera línia velant per tots nosaltres durant el confinament. El resultat final, el LipDap, que es podrà veure d'aquí a 10 dies, i fins aleshores, des del programa Invulnerables, es convida a fer ús del hashtag Avancem Junts.